El futbolista del Futbol Club Barcelona va saltar al terreny de joc al minut 70 en substitució del jugador de l'Atlètic Club de Bilbao, Nicolás Serrano. Ho va fer en el partit amistós que la selecció espanyola va jugar ahir davant Israel i va perdre per 0-1. Dijous el combinat de Sant Idènia jugarà un altre partit amistós contra la mateixa selecció israeliana a les 12 del migdia. Estos dos partits amistosos són d'especial transcendència perquè són l'última oportunitat de guanyar-se un lloc a la llista definitiva per als partits de classificació per a l'Europeu del 2022 que Espanya jugarà davant Luxemburg, Bèlgica i Azerbaijan a mitjans de novembre. Per Arnau Solà, la convocatòria internacional ha arribat després que l'Ampostí s'hagi guanyat la confiança de Sergi Barjuan i la titularitat al Barça B, a la posició de lateral esquerre. La presència d'Alejandro Valde al primer equip li ha obert les portes del filial blaugrana al lateral, quan encara està en edat juvenil. A la primera federació ha jugat un total de 7 partits, 4 d'ells com a titular. A més, Solà també ha disputat els 3 partits de la UEFA Youth League, la Champions Juvenil, on la seva polivalència li ha permès també jugar al mig del camp. Esta temporada, fins i tot el jove de 18 anys ja ha tingut l'oportunitat de participar en una sessió d'entrenament en el primer equip a les ordres de Ronald Koeman.